Aquesta és l'antiga estació de tren de Bescanó. Com veieu, ara està en ruïna. Antigament, això que veieu era la via del tren d'Olot, però actualment és una via verda. Ara us descriurem un petit tall del carrilet. Pels voltants de la via verda hi predomina la flora, però també hi ha una mica de fauna. En alguns llocs del carrilet passa pel mig del poble, però quasi tot el trajecte del carrilet passa per les afores. Estem arribant al final del nostre trajecte. Us deixem amb unes imatges que esperem que us agradin.